Els instituts de Can Roca i les Aimerigues estan licitats des de l'1 de setembre. És el principal anunci de la directora dels Serveis Territorials, Carme Vigués, en la jornada d'inici del curs 2016-2017 que s'ha fet aquest matí de dimarts a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Precisament el programa Inspira 3 d'aquesta escola superior ha estat guardonat per la Generalitat amb la distinció Vicenç Vives a la qualitat docent universitària. El premi està dotat amb 20.000 euros i es lliurarà dimecres a la Universitat de Barcelona. Però sí que ens hem de felicitar tots plegats perquè a finals de juliol ja es van aprovar els projectes dels dos instituts, Institut Les Aimerigues i Institut Can Roca, i en data 1 de setembre ja va sortir publicada la seva licitació. Per tant, la construcció d'aquests edificis és ja un fet. Els dos instituts, si es compleixen els terminis, seran adjudicats a una empresa constructora al desembre i les obres podrien començar al gener per estar operatius al curs 2018-2019. Per a Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, aquesta ha estat una bona notícia, però ha recordat a Vigués la necessitat de la construcció de l'escola Sala i Vedrines. És evident que necessitem que aquests centres es posin en marxa a un ritme exigent i accelerat. També és molt important que es construeixi la nova escola pendent al Sala i Vedrines, al barri del segle XX. Necessitem que es compleixin les promeses i necessitem continuar fent de l'educació, per tant, un dels eixos del progrés del nostre país i de la nostra ciutat. Els terrenys provisionals que acullen els barracons d'aquest centre de primària s'estan instal·lant més mòduls prefabricats aquests dies per poder encabir el creixement natural dels alumnes. La jornada ha servit també per presentar el pla de formació de zona i la guia d'activitats i serveis educatius d'aquest nou curs. Aquesta darrera eina conté 345 activitats, 65 noves. Finalment, l'acte ha acabat amb una breu història i una visita a les instal·lacions de Canal Terrassa, la televisió municipal que aquest any celebra 30 anys de trajectòria. Els visitants han pogut veure un petit tastet del programa que la cadena ha preparat per commemorar l'efemèride. 30 anys a prop teu s'estrena dimarts 13 de setembre a les 9 del vespre. Creu Roja ha recollit a Terrassa material escolar valorat en 6.026 euros gràcies a la solidaritat ciutadana. A aquesta xifra, a més, cal sumar-hi els 600 euros, també en material escolar, aportats per Carrefour. Els 6.626 euros totals, tot i estar lleugerament per sota dels recollits l'any passat, permetran cobrir les necessitats de 518 infants. Entre el 2 i el 3 de setembre, 90 voluntaris de l'entitat han col·laborat en la 8a edició de la campanya Tornada a l'Escola Solidària, amb l'objectiu que les famílies amb menys recursos puguin disposar de material perquè els seus fills vagin a l'escola, com ara carteres, llibretes, llapis, retoladors de colors o altres. Són donacions que ens fa la gent i nosaltres després aquest material el repartim a famílies de Terrassa, doncs perquè l'objectiu bàsic és que els nens a l'inici del curs puguin tenir el material necessari per anar a l'escola i sobretot per a casa poder fer els deures o una mica la motxilla, els llapissos, el que els hi pot fer falta. Tot el material es distribuirà en diferents paquets destinats a nens de primària i secundària i es repartirà a les famílies que Creu Roja té controlades a la seva base de dades entre el dimarts i el divendres a la mateixa seu de l'entitat. L'edició de l'any passat de la campanya Tornada a l'Escola Solidària va recollir uns 8.700 euros en material i va poder donar-los a 372 infants. Els mateixos voluntaris de Creu Roja expliquen que cada vegada han necessitat més col·laboració dels terrassencs per poder ajudar a més famílies. Penso que som un poble molt solidari. Tant aquí, clar, d'influència de molta gent, no, però jo no anava a dir-te Terrassa és un poble solidari, però penso que és Terrassa i els voltants. Sempre que vens a demanar, sempre col·labora. Això és molta veritat. La recollida de material escolar és una acció a nivell estatal on hi col·labora la Fundació Solidaritat Carrefour,
i on l'any passat es van recollir més de 674.000 euros en forma de quaderns, carteres i bolígrafs. Els termòmetres de Terrassa han marcat aquest diumenge 4 de setembre les temperatures més altes de tot l'estiu. Amb xifres de prop de 36 graus, la calor s'ha fet notar a tots els racons de la ciutat. Bueno, la veritat es porta molt malament, perquè aquesta calor és normal que sigui al juliol i en canvi que estem al setembre estem patint aquesta calor, que és sobretot molta xafogor, molta humitat i em costa molt de treure's la calor de sobre. Malament perquè no correspon a aquest mes a aquesta calor. Així és que a casa tinc aire condicionat, però quan surts al carrer és terrible. Bueno, en principi pot ser, pues, jo què sé, pues, pot ser el canvi climàtic, pot ser moltes coses, tot el que tinguem a dalt de l'atmosfera, la brutícia que es tira, la contaminació dels cotxes. Concretament, la temperatura màxima d'aquest diumenge ha estat de 35,7 graus, la xifra més alta de l'any a Terrassa, superant així els 34,9 graus registrats el passat 20 de juliol. Seguint amb aquesta mateixa tendència, la nit de diumenge a dilluns ha estat la més calorosa de tot el 2016, amb una temperatura mínima de 25,2 graus, una xafogor que acaba provocant malestar i fatiga durant tot el dia. A les nits més, no dormir, bueno, això ja... És que estàs parlant amb una noia que no suporta l'estiu. Estar a llocs frescos, això molta gent va a tendes o grans superfícies que hi ha aire condicionat o tenir aire condicionat a casa, refrescar-se, beure suficient, no estar hores de calor exposat al sol. Hem anat alguna vegada a la piscina, però més que res a la platja. Almenys allà hi ha una mica d'aire i, bueno, gaudim que Barcelona té platges. A la comarca, segons dades del Servei Meteorològic de Catalunya, s'hi han registrat temperatures rècord en l'històric del mes de setembre. Especialment rellevant és el cas de Rellinars, que ha sofert una temperatura màxima de 37,4 graus. L'últim rècord de calor en aquesta població durant un setembre va ser de 3 graus menys, és a dir, de 34,4. Un cas semblant és el de Vacarisses, que aquest diumenge ha establert el seu rècord històric de com a mínim els últims 20 anys, amb una calor de 36,9 graus. L'última temperatura màxima d'aquest municipi va ser de 35,2. A nivell de Catalunya, durant el cap de setmana s'han superat els 40 graus centígrads a diferents poblacions de la Ribera d'Ebre i el Priorat. Segons el portal de Meteocat, aquest diumenge 4 de setembre s'han batut rècords de temperatura màxima en gairebé la meitat de les estacions meteorològiques de Catalunya. Terrassa no oblida l'arribada dels soldats borbònics a la ciutat aquell llunyà 3 de setembre de 1713. I un any més, i de la mà de la Comissió 4 de setembre, ha estat molta la ciutadania que ha participat en la tradicional marxa de torxes. Un acte que manté viu el record d'aquells fets que van acabar amb l'ocupació de la ciutat per part de les tropes borbòniques i que esdevé també un homenatge als terrassencs morts pels soldats de Felip V. La Comissió 4 de setembre, integrada per entitats de la nostra ciutat, partits polítics i ciutadans a títol personal, sota l'aixopluc d'Òmnium Cultural, havia citat la ciutadania a la plaça Vella a les 8 del vespre. La lectura dels goigs de Sebastià Codina, rector de Vacarisses, sobre els herois de 1714, ha obert un acte en què també han participat grups de cultura popular, com el Ball de Serrallonga, el Drac Baluc Estarot, els bastoners de l'antic poble de Sant Pere i els grallers i tabalers, que s'han sumat a la marxa. Una comitiva que, ja amb les torxes enceses, ha encarat el carrer Fontvella fins al passeig Comte d'Ègara, per retornar pels carrers Sant Cristòfol, Cardaire, Sant Pere i Gavatxons fins al punt d'origen. Un cop allà, l'escriptor i periodista Vicenç Villatoro ha llegit el pregó final, en el qual ha establert un paral·lelisme entre els fets de 1713 i 1714 i el procés social i polític que viu avui Catalunya. Els terrassencs del 1700 van lluitar i van morir per un arrelament, per un sentit de comunitat, per voler ser el que eren. I van morir per un ideal rabiosament contrari a ser tallats tots per un mateix patró, al servei d'un poder llunyà, centralitzat i absolut, aliè i ben sovint hostil. I aquest és el fil roig que els condueix fins a nosaltres. I és això el que lliga, potser amb paraules i conceptes diferents, el que volíem i el que volem. El sentiment de la terra, la voluntat de decidir el propi futur, el desig, el rabiós desig de llibertat. El cant de diverses peces tradicionals catalanes per part de la Terrassa Ciutat Coral, amb la participació dels presents a la plaça, ha tancat l'acte.
Un any més, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya ha volgut commemorar els fets històrics del setembre del 1713, quan les tropes borbòniques van conquerir Terrassa durant la Guerra de Successió. L'acte, que se celebra des de fa 22 anys i que serveix per homenatjar els agarencs que van morir en el seu intent de defensar la ciutat, ha tingut lloc aquest dilluns davant la Casa del Poble, al carrer Cremat, on l'agrupació hi té la seva seu oficial. Les tropes borbòniques van ocupar la ciutat. Està calculat que el 25% de la població de Terrassa d'aleshores va morir en aquells fets, i per tant avui el que fem és recordar aquelles víctimes, recordar la resistència per part de la ciutat de Terrassa a tot el que van representar i encara representen malauradament els Borbons avui dia. En aquest acte ja tradicional hi han intervingut Bernat Picornell, senador d'Esquerra a Madrid, Oriol Guerrero, portaveu de la GERC, i Carles Caballero, regidor de l'Ajuntament i president de l'agrupació local. A una setmana de la Diada Nacional de Catalunya, Caballero ha recordat que encara existeixen certs paral·lelismes entre la situació actual i la de la Guerra de Successió. El que vam perdre aquell dia van ser les llibertats nacionals de Catalunya. Qualsevol rei que volgués ser rei dels catalans havia de venir a Barcelona i havia de jurar els furs i els drets dels catalans, furs i drets que els catalans havien lluitat i havien aconseguit al llarg de prop de 1000 anys. Quin és el paral·lelisme? El paral·lelisme és que avui, 300 anys després, seguim lluitant pel mateix, per la nostra llibertat. Durant el seu discurs, Caballero ha criticat la repressió i la via autoritària utilitzada per l'Estat espanyol com a resposta a la voluntat sobiranista de Catalunya. Per la seva part, Bernat Picornell ha llançat un missatge d'optimisme per als independentistes, anunciant que el procés avança en silenci a través de la creació de noves lleis com la de transitorietat jurídica. Després del torn de parlaments, les autoritats han celebrat l'ofrena floral i l'acte finalitzat amb l'himne dels Segadors. L'associació Hope de Terrassa portarà a la plaça del Progrés una edició de Kids Games per nens d'entre 6 i 14 anys. Entre el dimecres i el divendres, els voluntaris de l'associació faran activitats com teatre, jocs i esports pels més petits del barri. És un festival infantil que està en diversos països i que nosaltres hem decidit fer-lo aquest any aquí en Terrassa. Se basa en, como vengo repitiendo, transmitir valores a través del juego y del deporte. Vamos a hacer baile, teatro con niños, vamos a tener minigrupos, vamos a hacer juegos, tenemos monitores preparados y currando mucho para este festival. Hope, a més, vol iniciar tres projectes per, segons expliquen, ajudar els nens del barri fent-los creure en valors com la transparència o la col·laboració. El primer d'aquests projectes és la botiga de productes de segona mà que han instal·lat a la seu del carrer Alexander Bell, un comerç on es recullen roba i altres objectes per després posar-los a la venda a preus baixos. Els altres projectes, Speak and Play i Jo Puc, estan pensats per la formació intel·lectual i emocional dels nens de Can Aurell i busca la col·laboració de les escoles de la ciutat i de serveis socials. És un espai d'ocio i temps lliure que va destinado a niños de 6 a 12 años, donde queremos dinamizar todas las actividades en inglés. Jobook es un programa socioeducativo que nos vamos a destinar a niños que tienen necesidades educativas especiales. También queremos la parte de estimulación emocional. De fet, l'entitat està acabant d'enllestir la seu, que disposarà de la botiga, despatxos, una sala polivalent i un auditori. Aquest cap de setmana arrencà la segona catalana de futbol amb el derbi vallesà entre el Matadepera i el Terrassa 1906 com el partit més atractiu de la jornada. Els locals, que acaben de pujar de categoria, s'han imposat per 2-1 als agarencs, que precisament venen de baixar de primera. Com era de preveure, ha estat un partit molt disputat en un terreny de joc de dimensions reduïdes i en el qual els de David Comelles s'han sentit més còmodes. Tot i això, no han sabut aprofitar-ho i han errat un penal en el minut 13 quan Xavi Jurado ha aturat el llançament d'Albert Aunós. Abans del descans, Ortega també ha tingut una gran ocasió per als de Quique Castro, però el seu xut ha anat a parar al travesser. En el primer quart d'hora de la represa han arribat els gols, sent però l'àrbitre el clar protagonista. En el minut 47 s'ha assenyalat un penal més que discutible per mans de Roura dins l'àrea, que Adrián convertiria en el 0-1.
El Matadepera, però, no ha tardat en reaccionar i dos minuts després Campano empataria de falta. El 2-1 ha arribat en el minut 59 i ha estat encara més polèmic que el penal. Xavi Jurado atura sense problemes una falta, però el col·legiat, a instàncies d'un dels seus assistents, ha considerat que la pilota havia traspassat la línia de gol. L'altre representant negarenc, la Unió Deportiva San Lorenzo, no ha tingut un bon debut i ha perdut a casa per 1-2 amb el Molletense en un partit en el qual ha merescut puntuar. Després d'una primera part sense gols, els visitants han sentenciat amb una diana de carreres als 7 minuts de la represa i un penal que Gurrea s'ha encarregat de transformar. Charlie ha retallat distàncies per als de Mariano Guerrero a un minut per al final. La Unió de Futbol Base Java Quiterrassa no va passar de l'empat a 0 contra l'Adam B a la segona jornada de la Lliga Nacional Juvenil, partit que es va disputar dissabte i que suposava el debut dels de Dani López davant de la seva afició. Un resultat però injust, ja que els agarencs van mereixer guanyar contra un rival molt conservador i que va oferir ben poc en atac. El Javac va dur la iniciativa en tot moment i va gaudir de les millors ocasions, tot i que el seu davanter, Xavi Cencillo, no va tenir el seu dia. A la primera meitat va gaudir de tres clares oportunitats per inaugurar el marcador. Primer va rematar de cap per sobre del travesser. A la següent jugada i després d'una clara errada del porter Álvaro no va estar encertat en la seva definició. El porter visitant, però, ho va compensar poc després amb una gran aturada. Amb el 0-0 es va arribar al descans. A la represa, el Javac va continuar dominant, però aquest cop amb les idees menys clares en atac. El conjunt cerveser pràcticament no va posar prova a Edu. Amb aquest resultat, els de López són quarts amb 4 punts per darrere dels filials de Cornellà, Barça i Espanyol, que ocupen els 3 primers llocs amb 6 punts. Precisament els blanquiblaus seran el pròxim rival dels agarencs dissabte a la ciutat esportiva de Nijarque. Espanyol i Cornellà han estat els vencedors de la 24a edició del torneig Hyundai Solmecar de futbol base que ha organitzat el Club Natació Terrassa fins aquest diumenge. En categoria la B, el triomf ha correspòs a l'Espanyol, tot i quedar segon a la fase de grups per darrere de l'Adam. Futbol Club Barcelona i Sant Gabriel han estat els altres dos semifinalistes. El conjunt blanquiblau es va imposar al Futbol Club Barcelona per 3-1 accedint així a la final, mentre que l'equip cerveser va guanyar per 2-1 al Sant Gabriel. En el partit que decidia el títol, l'Espanyol ha estat molt superior i ha derrotat l'Adam per 5-0. En les altres dues categories del torneig, infantil i cadet, el títol es decidia pel sistema de lligueta i el Cornellà ha estat l'equip campió al sumar més punts que els seus adversaris. En infantil, els del Baix Llobregat han sumat 7 punts. Van debutar amb un empat a 2 amb el Club Natació Terrassa, però després van superar l'Espanyol i l'Adam per 1-0. En categoria cadet, amb la participació de 6 equips, el Cornellà també ha estat el vencedor, tot i que el títol s'ha decidit pel millor gol average particular amb l'Espanyol. Tots dos equips han acabat la seva participació amb 12 punts, però els del Baix Llobregat van derrotar els blanquiblaus per 2-1 a la jornada inaugural de divendres. L'organització fa un balanç molt positiu del nivell mostrat al llarg de la competició. Per nosaltres aquest torneig és l'esdeveniment esportiu més important, no? Perquè els nostres equips poden disputar partits amb aquest tipus d'equips que normalment a les competicions regulars doncs, no ens els trobem. I la veritat és que estem contents perquè estem aconseguint resultats com a club bé, correctes, inclús hem aconseguit empatar en alguna ocasió amb el Cornellà. I a nivell de competició doncs estem veient jugadors d'altíssim nivell que en unes temporades els veurem a la tele i ens sentirem parlar. Per tant, estem molt contents en aquest sentit. El nivell és alt, els equips són molt bons, ho fan molt bé i estem contents, no, de poder comptar amb ells. Al torneig hi ha participat un total de 18 equips de 7 dels millors clubs formatius de Catalunya. Els voltants del conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere han estat l'escenari aquest dilluns a la tarda del programa País Kilòmetre Zero que emet Canal Terrassa a través de la xarxa de televisions locals. Conduït per Oriol Carreras i Rosó Feliu, País Kilòmetre Zero ha dedicat les dues hores d'emissió a parlar de Terrassa, en un programa que es pot veure també per tot Catalunya. D'entre els convidats ha destacat la presència del bisbe de Terrassa, Monsenyor Josep Àngel Saiz Meneses.
L'historiador local Joaquim Verdaguer ha estat un altre dels protagonistes, juntament amb el director del Museu de Terrassa, Domènec Ferran. La música no ha faltat amb la presència del grup Pantaleó. La banda, liderada per Gerard de Pablo, ha interpretat una de les cançons incloses en el seu disc Reina Victòria. País Kilòmetre Zero s'ha estat emetent per la xarxa de televisions locals al llarg d'aquest estiu, de dilluns a divendres, cada dia, de 6 a 8 de la tarda, des d'un municipi diferent. Precisament aquesta és la darrera setmana del programa. L'Associació El Maestà de Terrassa ha celebrat els seus primers 100 anys de vida a Morella. Aquesta entitat prové de la Unió d'Emigrants de Morella i Comarca que van marxar cap a Catalunya per tal de buscar-se el futur. A més de mantenir vincles entre ells, també prestaven ajuda i recolzament per a les famílies valencianes emigrants. Pels carrers de Morella s'han vist trabucaires, símbol de l'entitat catalana i que han portat part de la cultura i la tradició de Terrassa fins a la capital dels ports. Els descendents dels morellans, que van emigrar fins a Catalunya, mantenen el lligam amb la seva terra i també la unió entre ells. Ells aquí ja tenien ja sabien teixir, sabien filar, sabien tenyir, ho sabien fer-ho tot, i a Terrassa es van acollir amb els braços oberts, quan aquí doncs, va anar declinant la cosa, que es va anar assecant el riu Bergantes, que és el que feien al molí per fer anar la electricitat per poder fer les coses. I com tothom ja sabia, si no teixir, si no filar, si no això, allà... I allà, esclar, llavors no hi havia la Seguretat Social. I la gent que arribaven no sabia on havien d'anar. Llavors uns als altres s'ajudaven i llavors se va muntar el Montepío de Hijos del Maestrazgo per poder-se ajudar mútuament. Es pagava una petita quota, si un estava malalt cobrava alguna cosa, no molt, però alguna cosa sí, per poder anar subsistint. Si es feia tenir un accident també, si feia una operació, si hi havia un enterrament, tots s'ajudaven mútuament. O sigui, que hi havia una quota al mes, si hi havia un enterrament aquell mes, doncs hi havia una sobrequota per poder pagar l'enterrament. I així ens va anar fins que ja ens van dir, després vam agafar a fer l'enterro ja nosaltres pel nostre compte, però llavors van canviar les normatives, ens van demanar molts de diners per dipositar i llavors vam transformar ja en Associació Cultural El Maestrat a Terrassa. Durant els actes de la jornada s'inaugura l'exposició Flao Connection, que recull imatges d'arreu de la comarca dels ports d'avui i d'èpoques passades. S'ha fet el lliurament de premis d'un concurs de microrelats i s'han presentat dos llibres al voltant del centenari de l'associació i de la patrona de Morella, la Mare de Déu de Vallivana. El Montepío, des dels seus inicis, heu sigut un exemple de recolzament mutu entre les persones, avançats en el temps, per la protecció social, la búsqueda de treball, el sentir-se volgut en terres llunyanes. L'associació El Maestà compta actualment amb uns 200 socis.